Ràdio Vilablareix presenta La notícia positiva, de la mà de Rosa Anticó. El Nobel de la Pau premia la lluita de 3 dones per la pau a Libèria i al Iemen. Ellen Johnson Sirleaf, Leymah Gbowee i Tawakkul Karman es reparteixen el guardó. El Premi Nobel de la Pau s'ha atorgat a la presidenta de Libèria, Ellen Johnson Sirleaf, l'activista també de Libèria, Leymah Gbowee, i l'activista del Iemen, Tawakkul Karman. Així ho ha anunciat el Comitè Nobel noruec, que ha destacat de totes tres la seva lluita no violenta per la seguretat i el dret de les dones a participar plenament en la construcció de la pau. El Comitè noruec ha afegit: no es pot assolir la democràcia ni una pau perdurable en el món si les dones no assoleixen les mateixes oportunitats que els homes a l'hora d'influir en el desenvolupament a tots els nivells de la societat. Leymah Roberta Gbowee és una activista que va organitzar el moviment pacifista que va portar al final de la Segona Guerra de Libèria el 2003. És la fundadora de la Xarxa de Dones per la Pau i la Seguretat a l'Àfrica. Va mobilitzar i organitzar les dones de tots els grups ètnics i religiosos per garantir la participació de les dones a les eleccions, ha valorat el comitè. L'acabament del conflicte a Libèria va permetre que el gener del 2006 Ellen Johnson Sirleaf, una altra de les premiades amb el Nobel, esdevingués la primera dona a presidir un estat africà. Des de la seva investidura, ha contribuït a garantir la pau a Libèria, a promoure el desenvolupament econòmic i social i a reforçar la posició de les dones, ha destacat el comitè. Tawakkul Karman és una política iemenita, activista de defensa dels drets humans al seu país, on va impulsar el 2005 i dirigeix el grup Dones Periodistes Sense Cadenes. El comitè n'ha destacat que en les circumstàncies més difícils, tant abans com durant la primavera àrab, Tawakkul Karman va jugar un paper destacat en la lluita pels drets de les dones i per la democràcia i la pau al Iemen.